Milers de vehicles es desplaçaran durant este cap de setmana per les carreteres de la comunitat. L'agroturisme es planteja com una de les opcions escollides per la gent. Llocs com la comarca de la Plana Baixa ens ofereixen racons. Plena ocupació hostalera. Les comarques de l'interior de Castelló registren... En Notícies Nou compartim la teua realitat. Qui te ho contarà millor? Les llotges dels ports valencians tornen a estar plenes. Armadors i pescadors s'han fet a la mar després de l'obligada parada que han hagut de fer durant 2 mesos. Un altre necessari per evitar el desabastiment. Fi de la parada biològica. En Notícies Nou compartim la teua realitat. Qui te ho contarà millor? Cada any són més els joves que accedeixen a una vivenda pròpia. Un fet que, unit al bon moment econòmic, ha creat un fort augment en la construcció. Indústries, com ara la del moble, registren també una pujada considerable. Tindre faena és fonamental perquè els Espectacular increment en l'adquisició de vivendes. El motiu més... En Notícies Nou compartim la teua realitat. Qui te ho contarà millor?